soc la Vero Peral, assessora de Mobilitat Internacional de Taller de Cultura i Creació, i en aquesta càpsula informativa us parlaré dels intercanvis juvenils de l'Erasmus. Els intercanvis juvenils de l'Erasmus Plus són projectes finançats per la Comissió Europea on grups de joves de diferents països, juntament amb les seves líders de grup, es reuneixen durant 5-21 dies a un país en concret per intercanviar coneixements i experiències entorn a una temàtica social concreta, a través de dinàmiques, debats, tallers i jocs, així com un intercanvi en un ambient intercultural i no formal. Les despeses que es cobreixen són l'allotjament, la manutenció i posteriorment es reembolsa l'import del transport. Per això, no és anar a fer turisme o de vacances, sinó que requereix una participació activa. Pots realitzar un projecte d'un intercanvi juvenil de l'Erasmus Plus als països de la Unió Europea, així com a altres països associats. Participar en un intercanvi juvenil de l'Erasmus Plus et servirà per practicar idiomes, conèixer noves cultures i costums diferents, adquirir noves habilitats i fer noves amistats. Alhora, dona l'oportunitat de poder viatjar a altres països sense tenir una despesa econòmica molt elevada. Els requisits bàsics per poder participar és tenir-hi entre 14 i 30 anys, si bé la majoria de projectes són per a majors d'edat. Si penses que aquesta és una oportunitat que t'agradaria emprendre, pots trobar més informació a la teva assessoria de mobilitat internacional més propera.